Són instantànies que ens apropen a la vida a l'interior dels centres penitenciaris catalans. Les fotografies s'han realitzat a l'interior de 7 presons catalanes als mateixos interns que s'obren així a l'exterior exposant la vida quotidiana que viuen dins d'aquests recintes. Són les fotografies més destacades, una trentena de les 155 que s'han presentat a la quarta edició del concurs de fotografia impulsat des de Massenric i el Servei de Rehabilitació amb la col·laboració dels Serveis Territorials de Justícia, on s'exposa la mostra. La iniciativa es concep com una eina més del procés de rehabilitació dels interns. Nosaltres tenim un total de 50 monitors artístics a les 9 persones de Catalunya i una mica doncs, el que es pretén és a través d'aquests tallers doncs, treballar doncs, tot el tema de la reeducació, l'educació i també una mica també tot el tema de donar doncs, una mica una sortida també a la feina que fan. La seva treballa molt també el tema de l'expressió. Més enllà de la fotografia, les diferents expressions artístiques són també una eina vàlida per ajudar a la reinserció. I tenim una mitjana d'uns 2.000 internes de centres penitenciaris en tallers de teatre, de música, d'enquadernació, pintura, ceràmica, tenim ràdio també i els propis tallers de fotografia i de vídeo. La mostra es pot visitar a l'antiga presó de Tarragona fins al 29 de novembre, els dilluns, dimecres i divendres pel matí de 10 a 1 i dimarts i dijous per la tarda de 4 a 5.